单机啊，一你那本单机啊，一你那本单机啊，一你那本单机啊。No podem deixar passar. Tenim l'oportunitat de construir la nova república catalana on no hi hagi lloc per corruptes, on hi hagi una verdadera redistribució de la riquesa i on puguem aprofundir en els mecanismes de participació democràtica de tota la ciutadania. Aquesta oportunitat no la podem deixar. Cap problema. M'agradaria recordar-vos també diversos del poeta de Montessot de Sant Andrés Estrellers que deia assumiràs la Déu d'un poble i serà per sempre poble, perquè allò que val és la consciència de no ser res si no s'és pot. Per tant, amb aquesta lluita ens trobarem tots junts, en aquesta lluita hem d'anar tots plegats i en la mesura que nosaltres siguem capaços d'anar junts, plegats, fins ara, unitat, pel dret a votar, pel dret a decidir, pel nostre dret a reclamar la independència de manera democràtica, d'aquesta manera serem lliures. I hem de desobeir, i hem de votar per tots aquells catalans del sud, del País Valencià, de les Illes, que viuen sota una dictadura encoberta de democràcia i no poden fer. Us ben asseguro que aquesta gent, els que som catalans que no podem votar al País Valencià i a les Illes, esdevindrem lliures en tots vosaltres cada vegada que dipositeu un vot dintre d'una urna. Nosaltres esdevindrem lliures per tots vosaltres. Avui comença el principi de tot plegat. Si algú pensava que avui això s'acabava, va venir equivocat. Avui el poble seguirà la seva reivindicació, continuarem demanant que posin les urnes i votarem i guanyarem. Visca els Països Catalans! Visca! Gracias.